Aquests vehicles se sotmeten sense saber-ho a una prova. De fet, són ells els que posen a prova un nou prototipus de radar que el Servei Català de Trànsit està examinant. És aquest, un radar que funciona gràcies a un molinet de vent i a una placa solar. Com la resta, fa fotografies als vehicles que superen els límits de velocitat, però en el cas del radar eòlico-solar no cal que se situï a prop de la xarxa elèctrica. Però és possible que un cop això estigui comprovat doncs comencin a haver instal·lacions en zones més remotes que ens interessa controlar i que presenten moltes dificultats d'escomès elèctric, o sigui que per tant que la nostra capacitat de decisió no estigui limitada com està ara en alguns casos i que acabem tenint que desplaçar un radar perquè no hi ha la possibilitat de decidir per motius només de seguretat viària on ha d'estar. Està especialment indicat per a carreteres secundàries, on avui no es pot controlar la velocitat dels vehicles amb els radars fixos, ja que és molt difícil fer-hi arribar l'electricitat. Com que aquest model combina l'energia del vent amb la del sol, Trànsit confia que superi les proves a diferència d'altres